I per si encara no estem sadolls de menjar, n'afegim encara un poc més. No va de porcella ni tampoc de sopa de Nadal, sinó de tapes. De la tapa mallorquina per excel·lència, el variat. I d'ara un llibre recull els bars de ciutat i també de la part forana on podem assaborir els millors variats de Mallorca. Preneu nota. Qui no ha berenat mai d'un variat? A les barres de quasi tots els bars de Mallorca hi ha una vitrina amb les diferents tapes que composen aquest plat. Les combinacions que es poden fer són múltiples, però mai no hi pot faltar l'ensalada russa. Crec que el seu és que s'aventura de menjar un variat. No? Jo animaria la gent a provar diferents tapes per incloure més variat i a mesura que van menjant les tapes te trobes sense sorpresa de quin gust t'han d'anar al final amb aquesta mescla de salses, no? Que és el que fas variat, que aparentment la gent de fora no, és un plat que mai entendrà, no? És incomprensible, que mesclem tot això dins un platet. El llibre té dues parts. A la primera, els millors cuiners de l'illa, aquí definits com ambaixadors, parlen de com ells redefinirien aquest plat tan nostrat. I a la segona s'ofereix una ruta per 20 temples del variat a Mallorca. L'elaboració és bàsica, no? Els ingredients són fonamentals. Després cada lloc ho fa de la seva manera. Sí que és vera que els llocs que han triat són temples, realment temples del variat. Ho fan boníssim. Les fotografies del llibre han anat a càrrec de la fotògrafa gastronòmica Cristina Ortega. Amb el seu equip ha fotografiat els plats in situ, com és el cas del variat de Casa Mis de Sa Pobla. Ha estat tot un repte, perquè tema, sobretot tema de color, com podeu veure, són molt uniformes. Tots són temes, tons marrons i taronges. Era complicat, la veritat. El variat de la portada del llibre és del bar Can Melis d'Inca, que el passat dia 3 va fer 15 anys que obria les portes a l'antiga fàbrica de sabates Melis. L'elecció d'aquesta portada es va fer per votació popular. Tots els companys i amics que venen per aquí, i tots els joves, i els més vells, i tots, pues, han votat i m'han fet aquesta il·lusió. I està com un regal per nosaltres, suposar tots aquests anys que hem fet feina en tot el tema del variat, pues, és un regal molt gros que m'ho han fet, que estic molt content. Vista el que diuen els amos dels ara temples del variat, aquest plat té llarga vida, ja que els joves també el comencen a consumir de manera habitual.